Doncs bé, per aprofundir en aquesta política vinculada a Cardedeu, res millor que parlar directament amb ella. Bona nit, Míriam. Molt bona nit, moltes gràcies. Uh, primer de tot, una pregunta obligada. Quin creus que ha de ser el paper de democràcia i llibertat al Congrés dels Diputats tenint en compte aquest procés sobiranista que s'està vivint Catalunya? Bé, jo crec que el paper que hem de tenir els partits sobiranistes que anem al Congrés uh, és clarament la negociació. De fet, a la resolució que es va presentar la setmana passada entre Junts pel Sí i la CUP, el punt número 9 era la voluntat de poder negociar aquest mandat democràtic amb un estat del qual comencem la desconnexió. És bàsic, vull dir, es parla molt del deute que tenim amb l'estat espanyol, no que tenim nosaltres, sinó que l'estat espanyol, el deute que té, la part que ens tocaria pagar, tot això s'ha de negociar, però a part del deute hi ha actius. Catalunya porta molts anys contribuint a l'estat espanyol i hi ha molts actius que són nostres i és evident que nosaltres no podem marxar amb una mà davant i una darrera. que uh, cal negociar-ho tot, ho volem tot, diem que no volem les molles, que volem tot, i quan diem tot és tot. Aleshores crec que hi ha d'haver un equip potent que en territori hostil, diguem-ho així, perquè en uh, allà ens diran de tot menys guapos però hem de defensar aquest mandat democràtic i, i penso que és importantíssim el paper que farem els partits sobiranistes allà I específicament quin granet de sorra hi vols aportar tu? Jo, uh, jo fa molt de temps que soc molt crítica amb, amb la política i, i de, darrere d'una crítica sempre hi ha d'haver una proposta i i les meves propostes van molt i tirar molt amb el tema dels valors. Aleshores, a nivell personal trobo que és una oportunitat increïble per, per poder posar una llavor i poder canviar el paradigma de la política i, i, i canviar el que la massa social fa molts anys que està reclamant i és el, el sistema polític i, i, i poder la desafecció aquesta política que hi ha se l'han guanyat els que estan fent política des de fa molts anys. Aleshores, això ho veig com una oportunitat per canviar això, perquè la política es posi al nivell de la societat, que la societat va, per mi, quatre o cinc passes endavant de la política i ja és hora que els polítics es posin a l'alçada de la societat i comencin a treballar eh, de manera molt més intensa pel per, per benestar social i perquè la gent sigui feliç. Hi ha molta gent que em diu que soc utòpica, però jo crec que, el, que la missió principal d'un polític és, és que la gent sigui molt més feliç. De fet, a l'antiga Grècia els polítics eren aquells o sabia aquells que es preocupaven per la ciutat i pels seus ciutadans, i eh, es va anomenar aquells que estaven en política pels interessos propis idiotes. I arriba un moment en què aquí hi ha més idiotes que polítics. I llavors és hora de començar a treballar més pels polítics, i que els polítics siguin polítics i no siguin idiotes. En uh, no, el pla personal i professional, suposo que això suposa tot un canvi en la teva vida, no?, com ho organitzaràs, no?, aquest anar a Madrid, no?, perquè sí. al final... Sí, uh, bueno, això el 20, tothom diu, n'hi a Madrid, bueno, el 20 de desembre veurem si s'hi va o no, uh, si sí, m'hi he posat és perquè tinc l'esperança que, que hi anirem uns quants. Uh, de la mateixa manera que dic que a mi això m'ha vingut totalment per sorpresa, aleshores jo tinc una empresa sóc soci d'una empresa puc continuar sent soci i representant de l'empresa faré el que mínimament pugui però fins als primers mesos que no vegi jo quina feina haig de fer, quins dies m'ocupa i, i tot, tampoc puc prendre decisions molt, d'entrada sí que he avisat que jo si he dit que sí és per poder-me dedicar de manera plena i poder contribuir al màxim a que tot això surti bé aleshores anirem veient una miqueta mm, també a nivell familiar veurem com, com ho podem fer, uh, bueno, haurem de canviar el, la logística. Eh, no ho sé, anirem veient, suposo que eh, uh, els primers mesos anirem veient una mica com, com està la situació i anirem prenent decisions a, a, al mateix temps que veiem com funciona tot. Ho en la presentació durant a partir de la teva aparició a la Sexta va rebre amenaces no? a través de xarxes socials. Sí. Com està aquest tema? En principi, no, que jo sàpiga, no, no ha tornat a passar res. El, des d'aquí també vull agrair molt la feina que ha fet els Mossos, que des del primer dia han estat, han estat recolzant i tranquil·litzant i sé i em consta que estan treballant, no només en el meu cas, eh, en el cas de, de les amenaces per fomentar l'odi i tota aquesta història que sobretot ha sorgit ara amb el tema del procés, eh, van trucant i et van informant de com està tot i en principi tot està tranquil, tot està bé i no, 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 no tornat no, a... a arribar cap mena. No, no, no. Molts ànims, això sí, molta gent donant ànims, però bueno, sense por, vull dir, si al final eh, jo no sé què li hauria de passat pel cap a aquest senyor, a aquesta senyora que va fer això, però en tot cas el que no podem fer és, és tenir por, vull dir, seguir endavant i, i a tope. Parlem una mica, situem-nos a Catalunya, no?, a les negociacions de, entre Jun Junts pel Sí i la CUP, com creus que acabarà aquest, aquestes negociacions, no? Jo crec que acabaran bé. Han d'acabar bé. Han d'acabar bé. Jo crec que hi haurà acord mm, i, i, i entenc que serà un acord en el que tots ens hi sentirem còmodes. Personalment, jo crec que el president Mas és un actiu. A nivell internacional ens dona una imatge eh, que per mi és vital perquè tot això culmini amb èxit, però en tot cas mm, espero, desitjo i crec que hi haurà acord. Hi haurà un acord. Bé, bueno, sembla complicat perquè sí. n'hi ha alguns que s'enroquen, no? I suposo que sí, sí, uns i altres, sí, no? Sí, tots estan ah. una mica... Bé, bueno, penso que, ens, que, que aquí una mica l'error ha estat de tots, eh? En el tema de la campanya s'ha posat massa èmfasi en missatges que poder no calia com... No, investirem a más o más... Investirem...". Poder no calia posar tant èmfasi en aquests missatges i posar-los en altres i ara ens trobem en, aquesta, en aquest enzucat, però, però jo estic convençuda que acabarà bé. I pel que escolto i pel que m'arriba, eh, sembla que les coses... Sembla que ja es veurà lluny al final de torrents, sí. De fet, eh, ahir Artur Mas anunciava que la seva intenció era convertir aquesta coalició que, ha, que ha estat Democràcia i Llibertat no? en, mm. en, el no, en la nova Convergència. No? Eh, tu tens un paper com a independent dintre mm. d'aquestes formacions, tant a Convergència aquí a Cardedeu com a dintre de Democràcia mm. i Llibertat. Com? Com valores no? aquesta aposta del president? Mira, jo el primer que vaig pensar quan em van fer aquesta proposta va ser que anem bé. Anem bé perquè jo he estat, soc de la plataforma No Vull Pagar i, i hem estat molt crítics amb Convergència i Unió. En el seu moment estava Convergència i Unió, molt crítics. Ara surten tuits que jo havia fet el 2012 en el que um, doncs, els deia de tot menys guapos per la gestió a nivell d'infraestructures i molta gent deia, borra, els que si no, pos... no continuo pensant el mateix llavors, el fet que un partit hagi posat a dins i en un lloc com el 4 algú que ha estat molt crític amb ell per mi és un símptoma totalment positiu de que hi ha una voluntat de canvi i, i a mi ningú mai m'ha dit fes això, fes allò, vés per aquí no, no, m'han agafat tal com sóc. jo vaig dir sóc així, ja m'han dit, és així com et volem, doncs fantàstic. Llavors això ho trobo un símptoma molt positiu, de que un partit que està canviant i que s'està renovant posi a dins algú que sigui molt crític, em sembla, em sembla molt bona senyal i penso que estic en el lloc adequat per això, perquè tothom critica molt la Convergència, que s'està acabant, que bueno, doncs de moment és l'únic que està fent una refundació Uh, per mi, de soc arrel. I, I jo, per mi, jo en sóc molt l'exemple de, hòstia, m'han agafat a mi, que jo no, no sé de política, N he estat vinculada a la política només des d'aquí, car de Déu, fa vuit mesos. Uh, abans no havia fet res de política, al contrari, havia estat més aviat crítica amb el tema la... I el fet aquest, que pues, que m'hagin proposat a mi això, a mi em tranquil·litza i em dóna esperances que realment comencin a canviar les coses. Uh, de fet, Creus que aquesta situació s'està vivint, no? Es parla molt d'aquesta nova política, no? D'aquesta necessitat de regeneració. Jo, jo també penso que és una mica transversal, no? Que passa una mica... Trans... Els partits clàssics ho han sí. acabat eh, bueno, Assumint, ve, ve, veient que, sí. que era com una, una que mica una necessitat, falta. no? Sí, exacte com Esquerra, que també cap posat de, de, de número 1 en Gabriel Rufián, que també és algú que no havia estat vinculat en política i, i que, a més, és un tio admirable. Uh, i, sí, I això a mi em dona esperança, perquè si hem de construir un nou estat, uh, aquelles persones que ajudin i contribueixin a construir-lo... Uh, han de ser per mi doncs, gent independent o gent de partit amb ganes i amb la ment molt més oberta i, i el fet de que a, a, abans de solir aquest estat ja els partits estiguin començant a moure's i a assumir que aquest canvi és necessari és fantàstic, és fantàstic. Doncs ho deixem aquí, Miriam. moltes gràcies, gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres, de veritat.